Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Susa Pérez, o Simer Valenciana, és una youtuber de Benicarló que es va unir a YouTube el setembre del 2019. Alguns dels seus vídeos més coneguts són Presentem Educraft, el Plum Blog Valencià o Hortet en Marxa. Respecte a les xarxes socials, la podeu trobar a Twitch, Twitter, Instagram o a Aixeta. No dubteu a seguir-la. Així, vos presentem uns exemples. Benvinguts i benvingudes un dia més al meu canal, i és que avui tinc una sorpresa que donar-vos, però ja no només per als amants dels videojocs, sinó per als més menuts de la casa, Minecraft i en valencià. Bé, com vos deia, avui... Parlar del 9 d'octubre és parlar de les mans cobertes per la terra que dona el seu fruit, de la música que porta el vent i la corda de nord a sud, de talent i d'art, de la mar blava que bordeja el nostre territori i ens ofereix una gastronomia envidiable, d'aromes i olors, colors vius i brillants, d'una societat compromesa amb el seu passat i el seu futur. I perfecte, ja tenim dos tipus de construcció d'un hortet. Baix al sol, a la terra, directament, o podem fer-ho en alt i que queda una coseta així de xula, amb unes escaletes per a pujar i que cap animal, a no ser que puja per les escales, que també pot ser, s'arrime al nostre cultiu. Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!